no gaire, perquè si no... Tanta fantasia. Va, si no tantes coses, ja, Maria. Ara té l'home que s'ha brillat més bé. Sí. Almenys és un motiu. Exactament, molt bé. Tu estàs molt cuca, eh? Ui, tant. Oh. Fantàstic. Eh? Ah, sí. Fes tres. Sí, perquè tenen les... El bolso. El bolso. No, no cal que el portis.